Protegim el nostre sistema sanitari. Protegim les nostres empreses. Protegim tots els ciutadans. I fins i tot els que ens protegeixen. Som la nova Agència de Ciberseguretat de Catalunya. Al teu costat per ajudar-te a sentir-te segur en una societat digital. Digitalment avançats, digitalment protegits. Generalitat de Catalunya, 7 milions i mig de futurs.